sessió està pensada en que totes puguem participar, dir el que vosaltres veieu al vostre lloc de feina, a les vostres reflexions. ¿Vale? Llavors, començaré a compartir la pantalla i sempre aquest moment és una mica arriscat, però en principi, ara ja veieu la meva pantalla. Espero que sigui així. Vale, endavant. Si no em dieu el contrari, si algú veu que no apareix al PowerPoint, que obri el micro i que m'ho comenti. Parlarem de la segregació, de la gentrificació i com aquests processos es donen a escala metropolitana. Vale? Llavors, quina és l'estructura de la sessió? A veure si puc passar aquí la tenim. Primer, això, em presentaré i us demanaria a veure si podeu obrir els micros i dir el vostre nom i el vostre lloc de feina de la institució que veniu. Així ens coneixem una miqueta tots i sabem quin és el nostre bagatge. Després d'aquesta presentació, doncs això, durant 10-15 minuts, jo faré una breu introducció sobre aquests conceptes, no? Sobre la segregació, la gentrificació i com ens afecten a la nostra regió metropolitana. Després us formularé unes preguntes que entre tots doncs espero que puguem respondre i llançar algunes idees i reflexions sobre tot. No? Després prepararem una miqueta les conclusions, tornarem a la sessió i compartirem les nostres reflexions, no? el nostre taller, també amb els resultats dels altres tallers. Vale? Així que continuem sent 8 persones, sou 7 persones que participaran al taller. Llavors, jo veig un ordre, aquesta part igual és una miqueta més caòtica, però si podeu obrir el micro d'un en un, no sé si vosaltres veieu la mateixa, jo veig el primer de tots al Guim, després a Matxa. Llavors, si podeu obrir el micro, dir el vostre nom, i si voleu posar-vos la càmera web, doncs també, dir el vostre nom i la institució de la que veniu. Guim? Sí, bon dia. Jo vinc de la mateixa fundació, soc patró de la fundació i la sessió i participaré en el que pugui aportar, però sobretot estic com a oient, no vull vale. comprometre ningú. Molt bé, després tinc la Massa. Ah, no, tinc aquí, a veure si veig una miqueta més gran. Teresa, pots dir de la institució que... Hola, bon dia. Sí, Teresa Bermúdez i vinc de Sant Joan de Déu Serveis Socials, que pertany a l'ordre de Sant Joan de Déu, però nosaltres ens dediquem especialment a tot el tema del sensellarisme a la ciutat i també a altres zones de l'àrea metropolitana. I tenim diferents recursos residencials, habitatges d'inclusió i centres de dia per persones sense llar. Perfecte. Gràcies, Teresa. La Gina? Bon dia, sóc la Gina Balló. Estic de Project Manager a la Fundació Catalunya Europa, portant el projecte ReCity. Molt bé. Gràcies, Gina. Tenim en Xavier, també. Hola, bon dia. Soc en Xavier Borrell, soc de Metròpolis, Associació Mundial de les Grans Metròpolis, que reuneix 141 grans àrees metropolitanes del món, de més d'un milió d'habitants, i que té la Secretaria General de Barcelona i és com una mena d'un lobby de defensa dels poders locals, de les entitats locals, amb un món on... Genial. Moltes gràcies, Xavier, per la presentació. Tenim a Matxa... el micro tancat i tenim a Gé Calvet. Si voleu, si esteu per aquí, podeu manifestar. Si no, doncs començaríem una mica amb la... Sí? Gé Calvet. Hola, bon dia. Bé, jo treballo a l'Ajuntament de Sabadell
en temes de planificació, estratègia i també retiment de comptes. I bàsicament he vingut com a oient i no sabia que em derivarien només a un taller. Jo pensava que es podien escoltar, diguéssim, els tres a moments diferents, però cap problema, doncs ja segueixo aquí escoltant-vos. Vale. Molt bé, esperem que t'agradi el que t'han posat o has fet. Sí. Pau, em pots preguntar, perdona, una pregunta. Es pot després accedir a les presentacions dels altres tallers? Els PowerPoints? Pau, ens ho pot confirmar? Hola, bon dia. Jo sóc en Pau Mas, sóc el director de l'entitat de la Fundació Catalunya Europa, que és qui organitza aquestes jornades. Sí. I puc confirmar efectivament que tot això es grava i que després estarà disponible tant al web com per xarxes, etc. Per tant, perfecte. Tot allò que ara no hi pugueu participar, després ho tindreu disponible a altres perfecte. Llocs. Molt bé, molt bé. Gràcies. Molt bé. Doncs ara ja ens coneixem una miqueta més. I són pocs, però bueno, tant de bo puguem aprendre una miqueta i compartir les reflexions. Pau, em confirmes que es veu el meu PowerPoint, no? Que estem en aquesta diapositiva. Vale. Sí, sí, endavant, Toni, endavant. Es veu perfecte. Doncs comencem, farem un recorregut, vale? Per la segregació primer i després per ja temes més relacionats amb la gentrificació, els efectes metropolitans, etc. Comencem el recorregut des d'una mirada una miqueta més àmplia, no? Per què són importants les polítiques públiques quan parlem de la segregació? I quan fem aquest recorregut, a mi m'agrada començar amb els redlining maps, no sé si els que esteu aquí a la sala els coneixeu, a la dècada de 1930, abans de que comencés la suburbanització clara de les ciutats nord-americanes, no? Aquesta sortida cap als suburbis de la classe mitjana, doncs al 1938 una agència federal, la Corporació de Préstecs per a Propietaris d'Habitatge, va fer uns mapes, va elaborar uns mapes de seguretat residencial de les principals ciutats d'Estats Units, i aquests mapes documentaven com els agents de préstecs, taxadors i professionals del real estate avaluaven el risc d'aconseguir préstecs hipotecaris. No? Llavors, bàsicament, aquí teniu el mapa de Chicago, ciutat molt interessant, no? Que ha estat la cuna dels estudis de segregació i de sociologia urbana. Doncs ja veieu que ja està la Michigan, i el que seria la part urbanitzada de la ciutat de Chicago té fins a quatre colors. No? En vermell es marcaven aquells barris d'alt risc, no? Per a aquelles institucions de crèdit. No? Aquells barris on negaven l'accés a inversions de capital que podrien millorar l'habitatge i les oportunitats econòmiques de la població resident. No? Aquells llocs on gairebé no donaven diners per rehabilitar els habitatges, no? Per millorar també les oportunitats de la seva pròpia població. A partir d'aquell sector més vermell, no? Aquesta zona vermella, doncs apareixien altres sectors, el blau, que seria el groc primer, que seria aquells on ja no era tan perillós deixar els diners, no? No? Doncs sí que es deixaven una miqueta més de diners, el blau, el segon grau, i el verd, que seria el lloc on més diners corria en forma de crèdits. No? Llavors, poso aquest mapa de 1938, perquè aquelles decisions que podien estar alimentant la ciutat de Chicago a 1930, doncs podem pensar que no van ser innocues, van tenir les seves repercussions, els seus efectes, i els podem veure fins i tot 82 anys després. No? Fa un parell d'anys, aquí poso la referència per si us interessa, però va haver-hi un estudi que intentava veure com eren aquests barris, no? Aquests sectors pintats de colors diferents, més de 8 dècades després. ¿Vale? Ja estem parlant del pas de diverses generacions. No? Déu-n'hi-do. Gairebé un segle després, qui viu en aquells sectors? Doncs bàsicament veiem una persistència de la segregació espacial i de la desigualtat. No? Si us hi fixeu, en aquesta primera columna, les dues primeres columnes, que ens agruparien aquells sectors pintats en verd a totes les ciutats nord-americanes, més del 90% de la població que viu en aquells llocs on es deixava crèdit tenen ingressos mitjans o alts. ¿Vale? Només el 8% de la població d'aquells sectors, diguem-ne que tindrien ingressos baixos. Què passa a aquelles zones vermelles, no? Aquestes que veiem aquí, no? A la dreta de la gràfica?
Doncs que la gran majoria de la població que viu en aquells sectors continua tenint ingressos baixos al 2018. Com la segregació s'ha perpetuat en funció d'unes decisions que es van prendre a la dècada de 1930. No? I fins i tot això té, i ja comencem a pensar en quines variables apareixen quan parlem de segregació, té també un efecte en la composició de la població segons el seu origen. No? En el cas dels Estats Units, la seva ètnia, la seva raça. No? Aquells barris, aquelles millors zones, aquells sectors pintats en verd el 1938, el 85% de la població que resideix en l'actualitat és població blanca. En canvi, en aquells sectors vermells, aquells on no corria el crèdit, on no es donaven aquests crèdits, on no es rehabilitaven els habitatges, on no s'invertien les condicions socioeconòmiques de la seva població, continuen vivint-hi gairebé un segle després. La gran majoria de la població, dues terceres parts, són grups minoritaris, no? Població afroamericana, població hispànica, etc. Vale? Com aquelles decisions repercuteixen en la ciutat que tenim avui en dia, no? Què tenim? Ja ens apropem, no? a la nostra regió metropolitana, ens apropem al cas de Barcelona, a les ciutats occidentals, al 2020. Què tenim, no? Tenim unes ciutats, aquí poso aquest puzzle, els que teniu una edat similar a la meva, doncs recordareu que són uns puzzles, crec que van ser famosos als anys 70 i 80, on podíem moure les fitxes d'un puzzle d'un lloc a un altre, no? I l'objectiu era aconseguir aquesta configuració, no? Bàsicament utilitzo el puzzle com a símil, no? com a exemple del que avui en dia són les regions metropolitanes de les ciutats occidentals, del món occidental, no? Dels països amb més PIB per càpita. Tenim una ciutat que, a diferència del que veiem fa unes dècades, és una ciutat gairebé ja construïda. Ja no veiem tantíssimes grues com veiem fa 20 anys. No? Els geògrafs, els demògrafs, els sociòlegs, sobretot els geògrafs ara, que durant molt de temps van viure amb molta atenció com creixia aquest espai urbà, ara ens hem de fixar com aquestes peces d'un espai ja construït es mouen dintre del territori. Si les peces de la població amb més recursos van cap a uns sectors determinats i allà doncs es concentren, si les peces de la població amb menys recursos també van a parar a uns llocs determinats de la ciutat i, per tant, es polaritzaria aquesta ciutat, aquí és on està la clau de lo que seria la configuració de la població a l'espai metropolità, no? I tot això donaria lloc a aquesta segregació, no? Per què dic que la ciutat ja no estem en el context de fa 20-30 anys quan la ciutat no parava de créixer? Tenim dos elements que és molt important tenir-ho en compte per subratllar aquesta importància dels moviments, dels canvis d'habitatge com a forma de segregació, no? Com el mecanisme més clar per segregar. Tenim una demanda endògena a la baixa, vol dir que la pròpia població no genera noves llars i, per tant, no genera nova demanda d'habitatge. Tenim molta població a la cúspide de la piràmide i tenim generacions molt petites, aquelles que van néixer als anys 90, travessant aquelles edats d'emancipació residencial. ¿Vale? Allà on tothom vol, no? Tothom genera un habitatge on tothom al final serà demanda d'habitatge. No? Ja els que desapareixen per la cúspide, poques persones que s'emancipen residencialment i, per tant, demanen habitatge. I també tenim una demanda exògena, aquella vinculada a la migració més baixa. No tenim un escenari migratori al que teníem fa 20 anys. No? Llavors, una ciutat amb límits on les diferents peces, les diferents persones, no? En funció del seu perfil, es van situant en aquest escenari metropolità, no? I el canvi d'habitatge com a principal mecanisme que reconfigura la distribució de la població en el territori. Ens anem apropant cada vegada més al nostre àmbit, no? Aquí teniu el municipi de Barcelona i els municipis de la primera corona i comencem a parlar de la segregació i dels elements que poden inserir, no? Que poden jugar un paper més important en aquesta segregació espacial, no? Aquí tenim la renda mitjana per la llar, són uns indicadors que afortunadament l'INE va començar a publicar fa un any, fa un parell d'anys, si no m'equivoco, són molt recents i són dades molt valuoses en les que per cada secció censal veiem la renda de la seva població, no?
en funció de l'IRPF i del que té l'agència tributària, de la informació que té l'agència tributària. Un quan mira aquest mapa diu, bueno, potser això fa molts anys que existeix, i no, desafortunadament, només fa un poc temps, però bueno, celebrem que ja tenim aquests mapes. I bàsicament aquí veiem una primera imatge de la renda per llar, no? I veiem que en algun sector, no? Aquest mapa no és gens desconegut per nosaltres, veiem que l'Upper Diagonal també hi ha alguns sectors de l'Eixample, aquest sector de les Corts, de Sarrià, Sant Gervasi, sobretot, tenen rendes per sobre de familiars per sobre dels 90.000 euros. I no molt lluny d'allà tenim alguns sectors, ja sigui Carmel, ja sigui més apropant-nos cap a Nou Barris, Roqueta, Ciutat Meridiana, amb una renda de llar al voltant dels 20.000, 22.000 euros per tota la llar. També alguns sectors de Ciutat Vella, no? Sobretot els sectors del Raval i a la zona del Besòs Maret. Podríem dir que una renda familiar, doncs, 3-4 vegades per sota d'aquells sectors més benestants. També a l'Hospitalet, a la zona de Badalona, a la Salut, Llefià, al Fondo, en zones amb rendes molt baixes. També és important subratllar en aquest moment que molt sovint el que ens diuen els estudis acadèmics i de més, que la població que més acostuma a segregar en el territori és la població amb rendes més elevades. Vale? Molt bé. Podem veure altres fronteres importants dintre del territori metropolità. Per exemple, aquí veiem els barris de Mataró, no? Les seccions censals de Mataró, i com en espais de 500-700 metres separen espais amb una renda, en aquest cas són la renda mitjana per persona. A Rocafonda tenim una renda mitjana per persona d'uns 7.000 euros, no? L'agregat, i en canvi al sector dels Molins tenim rendes gairebé 3 vegades més altes, de 16.000, 17.000 euros. Tot això separat per, com us comentava, 500, 600 metres. Tenim algunes fronteres dintre del territori metropolità bastant importants. No? Aquí un altre exemple, el cas de Sabadell, no? Com hi ha una forta segregació espacial, no? La Gran Via, això les persones de Sabadell ho relaten molt bé, no? La Gran Via com a espai de separació entre barris amb una renda molt diferent. No? Aquí tenim un altre dels indicadors que ens proporciona l'INE, que seria la proporció per sota de llindar de la pobresa, el que seria per sota del 60% de la mediana espanyola, i mentre que al centre tenim un 5-6%, gairebé ningú per sota d'aquest llindar, al barri, al sector de Campoamor, tenim gairebé un 40% de la població per sota d'aquest llindar. No? Espais separats per 2 quilòmetres, amb unes diferències tan marcades. No? En general, les ciutats mediterrànies, en aquest cas Barcelona, Madrid, són dintre d'Europa les que ofereixen, les que presenten nivells de segregació més elevats. Estem encara no als nivells dels Estats Units, però sí que dintre del context europeu ens trobem amb ciutats amb nivells de segregació força elevats. Molt bé, una altra variable, ja ho discutirem una mica entre tots, que s'acostuma a presentar quan parlem de la segregació, és el lloc de naixement. No? Està molt relacionat la renda amb determinats àmbits de naixement, amb una migració laboral d'estrats socioeconòmics més baixos, i per aquí bueno, teniu el municipi de Barcelona, i mentre hi ha espais on el 10 o el 8% de la població, a la Vall d'Hebron, a Montbau, a algun sector d'Horta, doncs menys fins i tot Canyelles, al barri, o de Nou Barris, on menys del 15 del 10% de la població ha nascut a l'estranger, tenim altres sectors, sobretot a Ciutat Vella, al Poble Sec. En algun sector de Ciutat Vella, en alguna secció censal, més del 50% de la població ha nascut a l'estranger. I aquesta dada, aquest mapa, és molt similar al que observàvem abans amb el tema de la renda. No? També tenir en compte que a Barcelona moltes vegades, molt sovint, la població estrangera en alguns sectors també és de condició socioeconòmica alta. Anem avançant en el relat i anem a parlar de la gentrificació. No? La gentrificació podríem dir que és una peculiar forma de segregació urbana, no? Amb grups molt definits de població jove, de població benestant, població molt instruïda. Però la peculiaritat d'aquesta de la gentrificació seria que també es produeix un desplaçament de la població i, per tant, una substitució de la població. No? Diguem-ne que hi ha aquest reemplaçament, no? Hi ha una expulsió de la població a nivells socioeconòmics més baixos i arriba una població
amb una condició socioeconòmica millor, i tot això dona lloc també a una transformació del propi barri, no? A vegades prèvia, a vegades simultània amb aquest procés de reemplaçament de la població, a vegades impulsada pels sectors públics, a vegades diguem-ne, no tan impulsada per aquestes reformes més grans. Després en podem parlar, si us sembla. Aquí us presento el resultat d'una recerca que vam produir fa poc, on miràvem pels barris de Barcelona i Madrid, creàvem un índex de gentrificació, no? Bàsicament, el que volia mostrar d'aquest mapa, d'aquesta diapositiva, és que tenim molts barris de la ciutat de Barcelona, no? Sobretot aquells situats a la Ciutat Vella, Eixample, la Vila de Gràcia, amb aquests valors vermells, vale? El vermell clar vindria a parlar-nos de sectors que als anys de l'any 2011 encara no vivien uns... no tenien uns nivells de gentrificació prou avançats, no? Bàsicament, aquesta dècada de 2010, el que ens ha produït ha estat una expansió molt clara dels processos de gentrificació, que abans només acostumava a dir, doncs, bueno, el sector del Born s'ha gentrificat, la Vila de Gràcia. Ara ja hem arribat a sentir parlar de la gentrificació a tot arreu, als mitjans de comunicació, a les converses del tren, els joves quan busquen un pis, parlen de la gentrificació, amb el tema del turisme, etc. Llavors, ha arribat a molts barris, no? I aquí en el mapa podeu veure com ha arribat a Poble Sec, com ha arribat cap a Sants, cap a Poble Nou, la Barceloneta, fins i tot sectors del Clot, Camp de l'Arpa del Clot, Camp Baró, fins i tot aquí també surt amb uns nivells elevats, etc. Més enllà dels sospitosos habituals que podien ser la Vila de Gràcia o el sector del Born, no? Molt bé, doncs avancem. Aquí, quines són les... Com identifiquem la gentrificació? Aquí us posava algunes variables claus: el rejoveniment de la població, la presència de població estrangera provinent de països amb un índex de desenvolupament humà alt, la presència de llars unipersonals, l'atracció de la població amb estudis universitaris, la substitució, no? El que us comentava, que és intrínsec a la definició de gentrificació, la substitució del desplaçament de la població, la velocitat del canvi i l'increment del preu de l'habitatge. Aquí us presentava quelcom que ens obre la porta a parlar d'aquesta dimensió més metropolitana, com els espais. Bé, aquí teniu un mapa, bàsicament, que ens reflexa la proporció de població amb estudis universitaris que ha arribat a cada sector de la ciutat de Barcelona i com ha evolucionat en el temps. Jo us vull mostrar aquí que les taques vermelles i, sobretot, blanques s'han expandit al llarg del temps, la qual cosa vol dir que s'han expandit aquelles àrees més exclusives de la ciutat de Barcelona, també més excloents, vale? Exclusió i exclusivitat van de la mà, i com això ha generat uns efectes metropolitans de la gentrificació. Quan parles amb molts tècnics d'ajuntament, amb moltes persones, no cal que siguin tècnics d'ajuntament, moltes vegades persones que viuen a altres municipis metropolitans et parlen, bueno, han arribat barcelonins que no podien viure allà on volien a la ciutat, ja han vingut aquí perquè tenen un espai una miqueta més amable, no? Aquells municipis del Maresme ens diuen que estan atrets per la platja, etc. I com això produiria també un relatiu efecte dominó. Aquells de Barcelona que van viure al Masnou, a la vegada fan una miqueta d'expulsió cap a les persones del Masnou que ja no poden competir amb els barcelonins que abans vivien a Gràcia, i tot això faria com un efecte dominó que acabaria expulsant a la població amb menys recursos cap als sectors més perifèrics, no? Més perifèrics definits com a un menor accés a tota mena de serveis, no? Molt bé, aquí una mica veieu en blanc aquells barris que només en 7-8 anys s'han canviat d'una forma profunda, vale? Sectors de Poble Nou, de Poble Sec, de Sant Antoni, de Sants, etc. Gairebé tota la ciutat ha canviat el perfil, s'ha mostrat més selectiva cap a la població que arribava. I algun tema que volia subratllar aquí, que després, si voleu, en parlem, no? La gentrificació també té algunes formes específiques que es donen a les nostres ciutats, no? La gentrificació transnacional, amb els expats, amb els digital nomads, amb els estudiants d'Erasmus, amb els estudiants de màster que arriben i que tensionen molt determinats barris, la gentrificació turística, amb aquesta aportació de determinats apartaments, de determinats habitatges al mercat d'apartaments turístics. Això ha passat a l'Hospitalet en el moment que Barcelona va posar una mica coto a aquest tipus d'apartament. La gentrificació verda, no? Que també està en auge, no? Com si diguéssim, com hem de renovar els barris perquè no, això no signifiqui una expulsió dels seus habitants.
la gentrificació comercial, com es transformen els comerços en funció de la població que hi viu, i altres elements que aquí subratllo, després, si voleu, com us dic, podem avançar, gentrificació, la relació entre gentrificació i gènere, com determinades, no, les famílies monoparentals, per exemple, les unipersonals de dona, poden competir menys per aquest fet de residir en determinats barris de la ciutat i són les primeres expulsades, la relació amb l'espai públic, el paper clau del mercat de l'habitatge i aquest desbordament metropolità que també podem comentar en el moment de les reflexions. Vaig acabant. Tema de canvis estructurals en el sistema residencial, una transformació estructural. Aquí veieu les persones que viuen de lloguer, com això ha evolucionat en el temps. Tenim la línia blava que seria al cens del 2001, que a la ciutat de Barcelona vivien un 25% de la població de 25 a 39 anys, molt poca població de lloguer, i com en 15 anys aquest 25-30% ha arribat a ser més del 60%. Sobretot un canvi encapçalat per les edats més joves. La població adulta, més envellida, encara no viu aquests canvis, continua tenint un comportament similar, però és molt probable que quan aquestes generacions arribin a aquestes edats, la proporció de persones que viuen de lloguer és més alta i per aquí també tindrem alguns reptes, no? Com pagar uns lloguers tan elevats en un moment en el que la gent ja no rebrà ingressos de treball, sinó que seran més doncs les seves pròpies jubilacions, no? I com aquest canvi del sistema en el règim de tinença està encapçalat també per una població nascuda a l'estranger. Ja veieu que la població nascuda a l'estranger, en el cas de la ciutat de Barcelona, més del 80% dels que tenen 25-39 anys viuen de lloguer i més del 75% o 3 de cada 4 de 40-49 anys viuen en aquest mercat de lloguer. No? Una relació profunda de lloguer amb els col·lectius més vulnerables. Molt bé, i aquesta és la darrera diapositiva que ens parla del futur. No? El Covid-19 i com això afectarà la segregació i els processos de gentrificació. Una mica, aquí tenim moltes preguntes, algunes evidències i molt poques respostes al moment. No? Necessitem dades que encara no tenim per respondre i que potser trigarem a tenir per respondre a aquestes preguntes que se'ns formulen. No? Alguna de les evidències que ja veiem amb les dades d'atur és que hi ha una crisi laboral i econòmica que afectarà especialment a la població que ja era prèviament més vulnerable. No? Això sembla clar que perpetuarà, no?, a la segregació, però fins i tot l'accentuarà, doncs serà, sembla bastant clar, no?, que aquesta població necessita uns serveis, uns recursos que probablement serà encara més difícil de donar. No? La relació amb l'habitatge és clau. Com afrontar aquestes despeses de l'habitatge? Ja partíem d'uns esforços molt grans per pagar l'habitatge, superior, en el cas de la ciutat de Barcelona, al 30% per la població que vivia de lloguer. I pel que fa a la gentrificació i també a la segregació, tenim hipòtesis contraposades. No? Baixarà la intensitat. No? Hi ha algú que diu baixarà la intensitat de la gentrificació perquè tindrem un mercat de l'habitatge menys tensionat. Tenim menys població transitòria, menys Erasmus, menys estudiants de màster, menys turistes, no? Tenim una capacitat adquisitiva a la baixa, que això també afectaria el mercat de l'habitatge. Marxa de la gent a zones menys denses. Tot això afavoriria una reducció del preu del lloguer i, per tant, una selectivitat socioeconòmica menor. Però també hi ha qui diu que s'enfortiran aquests processos de gentrificació, de segregació, perquè la població que estava resistint a aquests processos, no?, de gentrificació en determinats barris tindran menys capacitat per fer-ho perquè són els principals afectats per aquesta crisi relacionada amb la Covid-19. I després una gran pregunta, i aquí us poso una de les tantes notícies dels diaris, no? Que és si la població que viu en els sectors més densos està abandonant la ciutat i arribant a aquells municipis amb menys densitat, municipis de les zones rurals o fins i tot metropolitans de zones suburbanes, no? Llavors, per aquí jo crec que és indispensable afegir una dimensió socioeconòmica. Penseu que la població amb menys recursos que viu als pitjors habitatges de la població, de les poblacions més denses, aquestes no podran anar a viure a les cases que surten a les notícies, no? Diguem-ne que no poden
no es poden permetre aquest canvi d'habitatge que potser voldrien per millorar les seves condicions d'habitatge. També la pregunta de cap a on. I l'altra pregunta, la temporalitat. No? És un moviment pendular de marxo uns mesos i després torno, o serà un moviment ja més definitiu? No? Hola, molt bon dia a tothom. Esperem mig minut a veure si tenim alguna persona més. De moment sou 7 persones. Semblaria que som les que havíem de ser. Però esperem mig minutet a veure si ens assignen alguna persona més. Mentrestant, intento començar a compartir la pantalla. ¿Vale? L'Oriol ha explicat força bé com funcionarà. Jo primer us faré una breu introducció sobre el tema de la segregació i la gentrificació i després obriríem aquest taller més a escoltar els vostres comentaris, les vostres reflexions. Aquestes